arriba al nostre centre pot pensar que som una escola menuda, però quan ens coneix de veritat veu que hi ha molt més. Hi ha xiquetes i xiquets que descobreixen cada dia que aquest és el seu lloc. Hi ha famílies que formen part de la nostra vida i hi ha una comunitat educativa que camina junta amb una mateixa mirada. Educar, acompanyar i donar oportunitats. Avui volem obrir les portes del mestre Francesc Catalán. Perquè al CEIP Mestre Francesc Catalán creiem que educar no és només transmetre coneixements. Educar és crear vincles, és construir identitat, és ajudar l'alumnat a sentir-se part de Benicarló. Però sentir-se acollit és només el primer pas. El nostre gran repte és que tot el nostre alumnat, independentment del seu origen o de la seva història personal, puga sentir-se de Benicarló. Volem que coneguen la ciutat, que descobrisquen les tradicions i que participen en la vida social i cultural. Sentir-se part d'un lloc és el primer pas per a cuidar-lo, respectar-lo i estimar-lo. Però vam entendre que una escola no podia transformar la realitat si caminava sola. Educar és una responsabilitat compartida. Per això, fa 4 anys, vam prendre una decisió que marcaria el nostre camí: enderrocar murs i construir ponts. Al CEIP Mestre Francesc Catalán vam apostar per obrir el centre al nostre entorn, crear espais de trobada i establir vincles amb les famílies, les entitats i les institucions de Benicarló. Perquè creiem que l'educació no passa només dins de les aules, també passa quan compartim, quan escoltem i quan aprenem els uns dels altres. Bueno, pues súper bien. Yo cuando me aceptaron aquí a los niños, como vivo cerca, pues súper bien contenta porque ya me conozco todo. Y siempre que me ha hecho falta decir, oye, el niño parece que va flojo, parece que cualquier cosa, siempre ha habido atención. Aquesta manera d'entendre l'escola ens ha portat a obrir les portes del nostre centre a moltes persones i entitats del nostre municipi. Persones que han entrat a la nostra escola, però que també ens han permès conèixer altres realitats. Perquè quan compartim espais, experiències i moments, descobrim que tenim molt més en comú del que ens separa. Cada vincle que creem ens ajuda a créixer i ens recorda que la inclusió només és real quan es viu compartint. Des del primer moment ens hem sentit molt acollits i treballant moltíssim per donar-nos a nosaltres visibilitat. Ells han treballat per conèixer-nos a nosaltres, ens han preguntat tot sobre el tema de l'associació que fem i tal, amb moltíssim interès, i a nosaltres això el que ens permet és moltíssima visibilitat i també moltíssima inclusió. Y curiosamente no teníamos que explicar nada de nuestra vulnerabilidad, porque son aulas que son iguales que nosotras, son personas iguales que las de Fenómenos. Entonces ha sido uno de los centros educativos de la comarca, porque no solamente visitamos centros de Benicarló, sino de toda la comarca, y nos hemos sentido más en casa. Portem uns 4 anys aproximadament treballant en l'OLI, en el Col·legi del Francesc Català. L'experiència ha sigut 10 de 10. La veritat és que estic supercontenta i és l'únic col·legi d'aquí de Benicarló que ha comptat amb nosaltres. I per a mi tot un honor perquè ha significat molt tant per al centre ocupacional com per a mi a nivell personal. Avui, el CEIP Mestre Francesc Catalán és una comunitat formada per moltes veus.
Persones diferents, amb històries diferents, però amb un mateix compromís, fer de Benicarló una ciutat més inclusiva, més humana i més acollidora. Aquest guardó institucional reconeix una manera d'entendre l'educació, una manera de fer escola, on creiem que educar és crear vincles, obrir portes i construir comunitat, perquè al CEIP Mestre Francesc Catalán fem comunitat des del cor.